No sabem quin dia veureu aquesta recepta, però avui és diumenge, i com que és diumenge toca arròs. Coses nostres. Avui farem un arròs gratinat al forn. Això és una recepta italiana que quan la vam veure vam dir això ho hem de provar. I ens va agradar molt. Necessitarem uns 200 grams d'arròs arborio per 2 persones, mozzarella, també uns 200 grams, mitja ceba tendra, un parell de tomàquets, oli d'oliva verge, 40 grams de parmesà ratllat, una mica de sal, 5 fulles d'alfàbrega, un parell de talls de cansalada d'alcohol i un parell de talls de bacon i una mica de mantega per gratinar. Hem posat oli a escalfar en una cassola i ara poso a enrossir la cansalada del coll que he tallat a tiretes i l'he salat. Quan la cansalada del coll ja està rosseta, hi tiro el bacon, que necessita menys temps per fer-se. Ara que ja tenim la cansalada ben rosseta, la retirarem i començarem a fer el sofregit de ceba i tomàquet. La mitja ceba l'he picat també i ara la poso a enrossir. En el mateix oli que hem enrossit la cansalada i faig ara el sofregit i tot va agafant rostet. I amb la ceba que ja està una mica rossa hi afegeixo els tomàquets que he triturat i també hi afegeixo les fulles d'alfàbrega ben netes. I ara això ho deixarem a foc baixet, que vagi fent xup-xup, uns 20 minuts. I aprofitarem per començar a bullir l'arròs. I ara que ja tenim l'aigua amb sal bullint, hi tiro l'arròs. L'arròs el bullirem 2 minuts menys del que diu el paquet, perquè després s'acabarà de fer al forn. Per tant, aquest nosaltres el tindrem 14 minutets i llavors ja l'escorrerem. I ara que ja tenim l'arròs bullit, anem a barrejar-ho tot i començar a fer l'acabament del plat. En la salsa de tomàquet hi he tornat a tirar les cansalades i tiro l'arròs ara i ho remenem bé. Ara hi afegiré parmesà, hi afegiré més o menys la meitat i l'altra meitat la reservo. I també hi afegeixo la meitat de la mozzarella que l'hem tallat a dauets petits. L'altra meitat també la reservo. Amb una mica de mantega unto el fons de la safata que anirà al forn perquè ens assegurem que així no s'enganxarà gens l'arròs. I a continuació ja el posem cap a dintre. Això ja té una molt bona pinta. I ara per sobre hi acabarem de tirar els formatges que ens quedaven i també hi posarem una miqueta de mantega. Mozzarella tallada a dauets, la resta de parmesà i mentrestant hem anat ja preescalfant el forn a uns 220 graus, que estigui ben calent. I ara el que hi posaré per sobre també serà uns petits trossets de mantega que acabi de gratinar-se tot bé. I ara ho poso al forn a 200 graus, ho posaré durant 5 minuts i després engegaré el gratinador i ho deixaré fins que estigui rosset.
Després de tenir-lo 4 o 5 minuts al gratinador, això ja té una pinta fabulosa. Hi he posat unes fulletes d'alfàbrega també per decorar, perquè quedi mono, i ens ho anem a menjar ja immediatament. Bon profit!